Bon dia. Estem a Riudoms i avui farem Riudoms, la mola de Collsou, Riudoms, 52 quilòmetres, 1.700 positius o 1.500, no ho sé, i sortirem ara. La sortida, al principi hi ha com 10-12 quilòmetres bastant plans, intentarem córrer-los una mica i després farem el que podrem. Vinga. Doncs el Pedro Mandel ja no fa una chica vida. Quilòmetre 2. Pues bueno. Quilòmetre 5. Portem 38 minuts. Bastant ràpid. Cada cop que arribo a 160 pulsacions, passo a caminar. I vaig fent així. Crec que se m'està posant bastant bé. En comptes d'intentar forçar a seguir corrent molt lent. Així estiro les cames i tal. Bueno, 7 quilòmetres, 51 minuts. Primer poble. D'aquí 2 dies, l'1 de maig, farà un any de la primera cursa que vaig fer, de les Tortugues. Era de 7 quilòmetres i vaig fer 52 minuts. O sigui, he superat aquell temps i em queden 43 quilòmetres per fer. Pràcticament quilòmetre 9, una hora. 3 minuts. Bueno, diguem que hem anat a 8 per hora. Aquesta primera hora està molt bé. Quilòmetre 10, 1:17. Està bé. Optimistament, pensar que si feia quilòmetre 120, podria estar anant un pèl ràpid. Què tal la carretera? Fàcil, ja bastant plana. Primer control. Que vagi bé! Adéu! Va, cap allà. Quilòmetre 15.6. Que poc cabell que tinc. Anem cap allà, dalt, i es veuen els molins de vent. Ara vindrà pujada. Bueno, sí, pujarada bastant. M'ho he mirat i abans que estava pujant una miqueta, però res. Ara ve la rampota. Ara que sempre dic això, quan ho començo a dir mai acaba d'arribar. El que sigui serà. Bueno, va. Tot aquest principi l'estic trobant molt més xulo del que esperava. Perquè clar, veia tan pla al principi. No sé, suposo que córrer al principi també ho ha fet més
més lleuger. Poder tornant, si estic... Tornant m'he de mentalitzar a córrer, perquè si no... Si corro farà mal, però si no corro serà un pal. Ara sí, ara sí. Vinga. Me caso en ronda. Pujada. Pujada dura, No m'han tocat els talons a terra ni un moment. I això... Vol anar cap aquí. Hola. Ah. Adeus. Vinga. Boqueta el guardo per quan faci pujada. Això són els respiradors. Els respiradors allà. Va. Ara sí que ja puja... Rato, no? 5 o 6 quilòmetres. No. Perquè puja d'aquí dalt dels molins i després és pla. A veure si fa un carenat. Però bueno. Aquesta pujada no és tan bèstia com la d'abans, però és llarga. I vaig alt de pulsacions, 170 quasi. Això ara el replà, em prenc un gel i si no tenim pàjara, quilòmetre 35. Ai. Però ara farà un catacroc. El fucking mola. Fuà. Quilòmetre 26. Quilòmetre 26 i encara corro. Quina poca cara d'això, hòstia. Hòstia puta. Adéu. On the road again, I can't wait to get on the road again. Ho he fet tants cops malament
tants cops malament, ho he fet tants cops que al final no sé si faig mal. I el cotxe va a poc, el cotxe va a poc, el cotxe va. Toca per un moment. Ara estic amb la panxa una mica plena. Estic en un moment, Estic en un moment. Joder. Però bueno. Oh. Hagut de parar, menjar una mica. Poquet temps, però fer unes mossegades al bocata. I res, calma absoluta, perquè em puc fondre aquí bestialment. Ha passat un cotxe i m'ha donat un espam al jamón. Guapíssim. Això no és un anunci. Però podria ser. Uah! Ara busqueix una mica. Són quants quilòmetres corrent. A veure com aguantem. Holy guacamole. Ui, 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 ui. Quilòmetre 40, última pujada. Bueno, 40 o 39, no sé. No hay tregua. Oh.
Hola. Hola, què tal? Bé, una mica ja... Ja, ja està. Bueno. Molt bé, endavant. Aquí hi ha entrepà. Sí, bé, gràcies. Hola. 14 quilòmetres. Objectiu, fer-los en 2 hores. Crec que se'm passaran les ganes molt ràpid de fer-los en 2 hores. No em puja en absolut ja. 8, ja em queden uns 10 quilòmetres i és tot així. Costa animar-se a trotar, però bueno. A la 1, a la 2 i a la 3. Sort que no fa calor, perquè això seria l'hòstia, un calor. Del millor gust possible. Montbrió del Camp. Últim avituallament. D'acord. Queden 5 quilòmetres, va. Tinc 50 minuts per fer 5 quilòmetres. Baixarem de 10 hores, va. Fa bastant mal. No us mentiré, no fa molt mal. Però fa mal tot estar oxidat. Estic rovellat. Inflat. Desgastat. Oscat. Estrovellat. Cantera Adolfo. Estic fent esforços ara per no entrar en un estat mental massa negatiu. Crec que me n'estic en sortint. Però tota la negativitat va fent embestides. Tens que anar-ho tornant-ho amb la raqueta. Plap. Així amb positivitat. Crec que si hagués de fer 30 quilòmetres més ara, seria un horror. Si hagués de fer 30 quilòmetres més i al final pujar a Montserrat, seria un horror, però es faria. Riudoms. Pero hay algo que los une. La pasión del heavy rock es su razón de vivir. Ah. Ah. 71 era la... On has anat? No ho sé. Ara hi ha hagut un moment que aquí a l'últim tros del poble... Aviam. Hombre! Què tal? Què tal? Bé, això? Bé, què has fet? 9:40? 9:47. Molt bé, tio. Sí. L'he posat així i tirat. Jo, a mi m'han faltat collons. No he pogut apretar les dents i tirar. Hola. Home, però Déu-n'hi-do, ho he fet molt bé, Sí.
amb la tieta. Aquí, d'això, em diuen llonganissa. Estaries corrent o també... Però és botifarra. No, sí, ja ho sé. Pero ¿cómo vayamos a salir vosotros así? Con la buena gente que somos. Teoria, a la tomaca que havíem preparat que tenies. Amb la cartera, o què? No sabia on anava jo. Mira, tan poc pes. Ahir, mira, em vaig trobar al mas. Sí, sí, fet 10 hores al final. Ah, molt bé. Pues sí, sí. Pesat Perquè és aquest corregut, tros. Sí. Però bueno, us ha plogut a dalt de la mola o què? Sí, quan acabàvem d'arribar dalt s'ha posat a ploure. Hòstia, bueno, menys... Però ha durat fins poc tros avall, eh? Quan hem sigut Sí, ha abans set curt, però he flipat, la tartera aquella de pujar allà. He hagut de parar mig i menjar-me un bocata. Figura't un any que paria vent, que t'agradava. Sí. I a dalt aquells, els ventiladors, bueno, els rellenadors Sí. aquells, pensa que, bueno, que passes tant rato per sota, amb el vent fotia un soroll que bueno, quedaves... Va ser un desastre aquell any. Bueno, tu, va, us deixo acabar, vagi bé. Bueno, una mica de recap ràpid. La caminada l'he trobat més maca del que m'esperava, del que m'havien dit. Sí que és cert que al final és una mica pal i al principi és una mica pal. Al principi també m'ha passat lleuger perquè l'he fet trotant, però si ho hagués de fer caminant i se m'hagués hagut d'allargar una hora més per cada cantó, hòstia, pues sí, una mica. Però, bueno, és el que és. Crec que no es pot retallar gaire més. I el parc Concessió on està la mola, crec que és parc natural o reserva, és molt maco. M'ha sorprès i bastant emboscat. I humit, a més, com que havia plogut i ha plogut, doncs està maco. Respecte al rendiment, a veure, crec que ho he fet bastant bé. He corregut un colló de quilòmetres. No he tingut cap pàjaro, cap moment de petar. Bueno, pujant la mola m'he parat de seure, però més que... Sobretot és que m'ha vingut la por de que em cansés massa fent allà, com que no sé, que necessitava anar a altre ritme. També no sé per què, cada cop estic acostumat a les pujades a anar més lent i abans m'agradava més flipar-me i ara els he agafat com respecte, però bueno, és que no sé. Senzillament és massa energia per perdre en un parell de quilòmetres. I bueno, al final, una mica com a carenes, els últims 10 quilòmetres. Bueno, la baixada he anat trotant, però bueno, que els últims 10 que eren plans, que allò era per agafar i posar-se el ganet aquí i anar corrent encara que fes mal i baixar, i no he baixat de 10 hores, se m'ha sabut greu. I alguna estona m'havia pensat que baixava de 8. Però també perquè el meu rellotge està loquíssim. Anava al final tenia 5 quilòmetres més el rellotge que els nominals. I, bueno, per això. I, bueno, l'organització guai, hi havia molts avituallaments i tots tenien el mínim, hi havia bon ambient, inclús hi havia un ambient una mica jove, diria. També he estat molt content de que molts ratos he anat amb gent que podia tenir la meva edat o una mica més o així, però saps, no era aquest ambient tan jubiletis. També suposo això perquè avui estava anant lleuger i, bueno,
La recomano, sí. Em queda una mica lluny, però algú de Barcelona que volgués triar la seva primera caminada de resistència, poder en té alguna més a prop, però està bé. Especialment jo crec també per gent que vulgui córrer, perquè té tots aquests quilòmetres molt corredors. I ja està. Puto diumenge de destrucció. No sé si em vull dedicar als ultratrails, És una cosa que vinc pensant de fa dies. Com que m'imagino això, m'imagino fer 80 quilòmetres i 5.000 positius i em venen tots els mals. Igual que ja em venen tots els mals pensant en la Matagalls Montserrat, que ja hi estic apuntat. Au, vinga, adeu.